Del llibre El centre del temps, el poema L'hosta silent. Deso els ulls al el ponent, el dia es mou. Hi ha un lliurament total en aquest gest darrer. Entre nosaltres cerco mirades que agonitzen, que perden el sol definitivament. El mirall va cremant les imatges, he perdut unes mans l'aigua, un cos d'infant s'abraça a les onades. El vent és gris i escolto el batec fatigat dels objectes immòbils. Ebris de temps, celebrem el retorn. Els carrers, els fanals, il·luminen la gent que camina i tremola. D'un cop sec, s'ha tancat una porta hoste silent seu a taula l'oblit